Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som Roldrap, una empresa constituïda l'any 2000 i ens dediquem a la fabricació i comercialització de draps i tovallons amb una particularitat, que van presentats en rotllo. Una vegada vam consolidar el producte al mercat nacional, vam decidir sortir als mercats internacionals. El primer pas va ser vam assistir a fires a la Unió Europea, fires del sector, fires de l'hostaleria, i després de l'èxit obtingut ens vam atrevir amb el mercat americà. El secret del nostre èxit és que tenim l'únic drap del mercat, sense costures, presentat en rotllo i amb una qualitat, gràcies a la nostra experiència en el sector textil, tenir un producte diferent, a un preu competitiu, que la competència no aconsegueix imitar. El nostre gran repte ara és introduir al mercat una línia de tovallons 100% cotó, en rotllo, que tenen la particularitat de que pel seu preu supercompetitiu no cal rentar-los. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.